Al final hem estat pràcticament tota una vida junts. I evidentment hi ha hagut èpoques de tot. Margarida, em sembla que no cal, No... Octavi, aquests senyors ho han de saber tot. Vam tenir una Belle Époque molt veneciana. Margarida... Amb festes d'altalcúrnia, màscares i orgies molt suculentes. Octavier, em sembla que avui hi ha una festa d'aquelles. Ah, sí, on? A Cals Armengol de Montecarlo. Què? Vinga, va. Agafa les disfresses, mon putaneta. Jo preparo els cavalls. Som-hi! Octavi, ens han robat les disfresses. I les màscares de gala. I els vestits. I les joies. Hòstia! I els cavalls! Els cavalls! Adéu, Augusto! I recorda beurar ben fort en relàmpago. Ai, perdoni. Ens estàvem despedint del criat. Bueno, què? Ens anuncia o què farem? Perdó? Octavi, tonto, que no veus que no li has donat res? Ah, sí, esclar. Ei, no te'l fumis de cop, I ara, maco, vés a buscar el teu amo i li dius que anunciï el senyor Espatlla. Esperin un moment, sisplau. Octavi, aquí hi ha nens. No pot ser. Papà! Hòstia. Senyor Armengol, tenim un problema. Ja hi tornava aquells bojos aquí. Collons, amb roba interior un altre cop? Sí, i aquest cop venen amb màscara. Me cago en la puta, amb els nens aquí fent la comunió! Cràpula, poca vergonya, sinvergüenza! Nens! Nens! Octavi, pega'l! Sí, carinyo. Un cap aquí, xaval. No, però nens! Senyora! Nens! No em toqui els Armengolers! Ojo! Les criatures de fregat! Déu al cel, els assassins! Des d'aquell dia vam decidir retirar-nos d'aquell ambient. Très pervers. I vam tornar a centrar-nos en l'amor de parella, a casa. Però la veritat és que sempre hem tingut dificultats en aquest àmbit. Margarida! En tinc ganes! Jo també! On ets? No ho sé, en una habitació de color verd. Cony! Marco! Polo! Marco! Polo! Marco! Hòstia, Carmen, perdona. En tot cas, després et truco. Polo! Marco! Polo! Marco? Bueno, ja ens hem trobat, però jo ja estic cansat. Jo també. Què, anem a dormir? Sí. Per cert, on som? No ho sé. No hi havia estat mai aquí.
Vivim en una casa molt gran. I al final vam decidir que si ens entraven ganetes, ho faríem des d'on fóssim. Octavia! Ganetes! Ganetes? Doncs au, som-hi, que no sigui dit. Com estàs? On ets? Jo ja he començat! Espera'm, xuxu, cony! Què estàs fent ara? Què estàs fent ara? A tu què et sembla? Fent l'amor amb tu? I t'agrada? Gana no, però ja que ja estem posats, espagueti va bé. Van! Ves fent, que jo ja he acabat! Però no tot han estat flors i violes. L'Octavi és molt pillastró i la Carmen del servei és molt fresca. Carmen? Carmen, on ets? Què vols dir, Carmen? On s'amaga aquesta fresca? Carmen! On t'amagues, putaner?